Quan un infant o adolescent se li diagnostica un càncer, el seu temps vital es capgira. I s'obre un parèntesis on viurà experiències diferents, intenses i desconegudes. Un temps d'incertesa, un temps convuls. Un temps d'atenció i acompanyament. Un temps per seguir jugant i aprenent. Un temps per seguir rebent estímuls vitals. Per això, avui, Dia Internacional de l'Infant amb Càncer, dóna'ns aquest temps.